Respira. Relaxa't. Vine, seguís-me. L'escenari és increïble. Aprofita i carrega energia per a la següent missió. No et preocupes perquè així no ens falla la connexió. A la de 3 saltem. 1, 2, 3. Ja estem dins. Is corrent. Afanya't. Baixa el riu. Crec que ens seguixen. Mantén ferm el control, que et no t'inquiet. Hem desbloquejat un mapa secret. No cal que graves tot el que veus. La llum del Mediterrani no s'oblida. Així el millor filtre que pots tindre és la sal de la mar que t'impregna la pell. La vista cenital, pura delícia visual. Això és brutal, l'obra mestra virtual. Em quedaria a viure així. Comunitat Valenciana. Actitud mediterrània.